Avui la idea era presentar l'espai aquest del Factolabs, no? I veure una mica d'on surt i quins debats pot generar, no? Una mica la idea del Factolabs surt de discussions de l'escola d'estiu, que vam titular Per bon viure cap a una ciutat P2P, no? On, pensant com havia de ser o quins punts de ruta havíem de plantejar per dissenyar una ciutat P2P que ens empenyés cap al bon viure, un dels espais era el que li dèiem espai, laboratori, espai, fàbrica, entès com un espai on poder experimentar i reunir comunitat local al voltant d'això que dèiem del paradigma del hardware lliure i de l'impressió 3D. Una mica fruit d'aquest debat, d'aquesta voluntat que veig a l'estiu, el que eren uns bons propòsits a l'estiu, doncs avui presentem la idea de Factolab, que vol ser la traducció aquí a Terrassa de lo que era aquest model d'espai fàbrica. Vale? Doncs, una mica és veure com funcionarà l'espai Factolab Terrassa, quines oportunitats ens obre i quins debats ens permet situar, i llavors presentem els catxafos aquests, que són màquines d'impressió en 3 dimensions, i llavors el farem funcionar i tothom que estigui interessat es pot acostar, es pot preguntar el que vulgui o pot provar el catxarro com li vingui de gust. Sí? Una mica la idea de Factolabs, com hem dit, és reunir gent, fer comunitat local al voltant del paradigma de l'Open Harvard i de la impressió digital, i ho volem fer de dues maneres. És a dir, la idea de Factolabs comença avui, és una idea molt humil, és una idea molt petita, és una idea ambiciosa però que creix de forma petita. Hi ha altres experiències similars, que no iguals, dins la xarxa del que s'anomena de Fab Labs, no? És una cosa, diguéssim, més, com a mínim, amb més recursos i amb més equipament, no? Això és una versió pròpia, que explicarem per què és una versió pròpia, bàsicament perquè està on està, que és aquí a l'Ateneu Candela, perquè està en un centre social de l'administració ciutadana, i això el fa diferent de la idea de Factolab, però també ens serveix per obrir dos debats que ens creiem interessants, que volem treballar aquest any, i que avui, bueno, doncs avui els llancem i ara els seguirem tenint, no? Primer, què volem fer amb el Factolab? El que volem fer, bàsicament, per començar, és, primer, oferir un programa formatiu concret en el món amb la qüestió de l'impressió 3D i del hardware lliure, que esperem que comenci l'any que ve, al gener, al febrer, sí? Bàsicament, la idea que tenim és començar amb un curs de fer-te la teva màquina, és a dir, que els assistents vinguin i s'obriguin la seva màquina i se l'enduguin a casa, i el següent és fer uns cursos bàsics sobre software per disseny 3D. I llavors, l'altra pota del Factolabs que comencem, i que començarà aquest dijous, no, perquè és la següent sessió del cicle de xerrades, però sí que començarem el pròxim dijous, que no sé quin dia és, però deu ser 21 o una cosa així, és un espai que hem anomenat dijous BNP, Beer and Print, i res, vol ser un espai bàsicament informal, amb la línia o inspirat en el que fan els companys de Gifi, que és bàsicament la gent que estigui interessada a trobar-se els dijous a partir de les 6, de les 7, on de concretar, i poder generar comunitat, trobar-se, resoldre dubtes i sobretot provar, fer prototips i veure idees que té la gent, com es poden plasmar amb aquests dos catxarros que hem estat construint aquests dies. Més enllà del programa o de l'idea de Factolabs que presentem avui, el que volíem plantejar de forma molt senzilla són dos debats que creiem interessants a desenvolupar i que espais com aquests ens obren, no? El primer debat és com entenem quin paper han de tenir aquests espais que s'emmarquen amb el fet de que produeixen infraestructura, de que doten d'infraestructura i de que permeten
dotar de catxargos i de formes de tenir el coneixement per utilitzar aquests catxargos, quin paper han de tenir aquests espais en comunitats que van més enllà de la dimensió primer tecnològica i segon, més enllà de la dimensió purament productiva, no? Que és el que permet una màquina d'aquestes és produir una cosa. No? Espais com el que estem ara, no? com el centre social, l'Ateneu Candela. No? Quin paper han de tenir aquests espais, evidentment tecnològics, friquis, si voleu dir, o geek, o inclús no poblats de gent, però és clar, tot l'imaginari, doncs, bueno, tio. Quins espais han de tenir, quin paper han de tenir en espais on va més enllà de la dimensió tecnològica i de la dimensió productiva. No? Nosaltres creiem que és un debat molt interessant i que enllaça amb el segon, que és aquesta diapositiva que mostràvem aquí, no? Que ens pregunta com espais com el centre social de gestió ciutadana Ateneu Candela quin paper han de tenir en allò que dèiem el futur o les futures ciutats P2P, no? I això de la idea del bon viure. No? Com podem utilitzar la capacitat de connectar ciutadans diferents, no? La capacitat de generar comunitats per generar el que dèiem economies d'abast. No? Generar economies d'abast que és el que ens permeten recuperar horitzons de vida dignes que nosaltres identificàvem amb la idea aquesta del bon viure. No? És a dir, com un dispositiu com el Centre Social de Candela, però que ja té uns anys d'història i que va fent unes coses s'incerta amb aquesta lògica que identificàvem com a P2P, no? I que permet anar un pas més enllà i generar horitzons de vida materials dignes doncs, per la gent que habita aquests espais. No? Com creuem aquestes coses. No? Nosaltres teníem un dibuix molt senzill, teòric aquí al cap, no? que la idea és anar-lo poblant primer de debat, com el que vam començar a l'escola d'estiu i que veig molta gent que ja va participar. I també d'iniciatives, no? Doncs aquí n'hi ha unes quantes ja, el Factor Labs que presentem avui és una iniciativa, però també ho és Comunia, Nord, no? la cooperativa que participem els companys que estem tirant el Factor Labs endavant, o certes maneres d'organitzar-se o de produir el centre social, van poblant tot aquest dibuix que es basa bàsicament com a qualsevol estructura o qualsevol manera d'entendre el model P2P amb un pro comú. No? Amb un pro comú, que és el que dibuixa aquesta bola gran, al voltant del qual s'estructuren tres eixos, no? Que són indispensables. No? El primer és l'Ateneu. Ateneu no entès com aquest Ateneu, no? Sinó entès com la idea d'Ateneu, com a espai que permet connectar, com a espai que permet canalitzar xarxes ciutadanes, que permet connectar gent individual i articular les problemàtiques dels individus amb respostes col·lectives, no? I solucions col·lectives, un exemple, doncs, el que fa la PA. No? L'altre és l'espai, diguéssim, de cooperatives del comú, sí? Entès com a gent que treballa, que es guanya el seu sou, per entendre'ns, o que obté renta a partir de processos de producció dins el pro comú, no? On podríem trobar doncs, aquí Comunia Conor o altres experiències. La setmana que ve hi ha una trobada d'experiències en aquest sentit. I finalment, l'espai laboratori formació, que és el que entenem com a, el que vindria a ser ocupar l'espai del Factor Lab. No? Quines dinàmiques entre aquestes tres potes es poden desprendre. No? I una mica nosaltres el que intuïem són aquestes coses que hi ha aquí dibuixades, sí? On el centre social té un paper de demanar coses, no? De construir, formular solucions col·lectives a problemes individuals, sí? I canalitzar aquestes coses concretes a l'espai laboratori on es fabriquen prototips, on reuneixes persones, ciutadans afectats per virtual o ciutadans que tenen una necessitat, amb gent que té el coneixement concret, el coneixement situat específic, bàsicament perquè es dedica això i que forma part de les cooperatives del Procomú, i a dins d'aquest laboratori de formació, aquest laboratori de producció i formació, es dediquen a desenvolupar
una idea concreta que respon a una necessitat concreta i que dona lloc a un prototip concret, a un producte final, no? Una cosa concreta que ja no és una idea, sinó que és un, per entendre'ns, és un producte que pots tocar i que pots, en fi, que pots tocar, que és una cosa tangible, no? I a partir d'aquí, com tot això retorna? Pues retorna amb renta per la gent que hi participa de forma, diguéssim, auxiliar, és a dir, bueno, després poso un exemple, és molt clar, no? Però, i llavors torna amb formació, amb coneixement que generes, que va parar en aquest procomú i que s'estructura en forma de formació a l'espai, a l'espai una altra vegada de centre social. No? Nosaltres posàvem un exemple imaginat, que és un exemple que no és real, però que podria ser-ho perfectament, on una comunitat educativa, una comunitat de professors, pares, mares i alumnes tenen un problema concret, que és l'accés als llibres de text, l'accés al material educatiu de qualitat, sí? I aquest problema concret se'n va al laboratori de formació amb gent que treballa utilitzant el paradigma de Harvard Lliure o que treballa muntant muntant, presentant materials educatius, tot això ho ajuntes al Factor Labs, per entendre'ns, i d'aquí, pues, amb aquestes màquines, imprimeixes e-books que els nens poden dur a col·le i un repositori de materials formatius on hi participen professors i la comunitat educativa. No? D'aquí se'n genera el retorn del coneixement que tu l'envies al procomú per fabricar aquests catxarros, on tothom qui ho vulgui d'altres llocs que tingui necessitats similars, que és bastant probable que hi hagi necessitats similars, ho pugui fer a la seva manera, i renta per la gent que participa de l'espai de cooperatives del comú o del precomú, en el sentit que aquelles persones que no tinguin temps, no vulguin, o pels motius que sigui, no es volen fabricar-se ells el seu e-book pels seus fills a casa, doncs perquè no en saben, perquè no tenen temps, perquè no els interessa, aquestes persones puguin obtenir renda fent-ho en tant que servei auxiliar. No? Aquesta és un exemple de lo que nosaltres dèiem recuperar economies d'abast, sí? Que són el que ens permet trencar horitzons desastrosos i pessimistes d'aquesta crisi que estem vivint, no? Que és bàsicament una crisi de l'economia d'escala, que és tot el contrari de l'economia d'abast, i de la financiarització. Aquí situem la lògica de la proximitat i les rentes auxiliars, per una banda, i situem la lògica que acabem amb el paradigma de l'escassetat per situar-nos en un paradigma de l'abundància, ja no en coneixement, sinó en catxarros que ja pots produir físicament objectes. No? I aquí ens trobem un pla de fuga que nosaltres en diem el bon viure o el camí aquest cap a la ciutat P2P que ens permet recuperar horitzons de vida, doncs, més o menys dignes. No? Una mica són aquests dos debats que hauríem encetat. Si algú vol participar-hi ara endavant, i si no, pues, engeguem les màquines, fem una petita demostració i fem el primer moment un viral print dels dijous, que és qui vulgui acostar-se, preguntar, provar alguna cosa, endavant. No sé, potser els que no vam anar, no és una pregunta, eh? Els que no vam anar a l'escola d'estiu aquesta, podries fer 5 cèntims d'on va sortir aquest concepte del bon viure? Del bon viure, sí. No sé, ho dic per... Una mica el nom de Bon Viure el vam copiar d'un procés polític. El Carles i l'Aleix van anar a Equador l'any passat, just ara farà un any, i com sabeu, a Equador estan fent un canvi radical, un procés constituent on estan assentant noves normes per funcionar, noves normes polítiques, amb una Constitució nova, i noves normes econòmiques, sí? I de tot aquest procés ells en diuen el bon viure, no? És canviar, començar de nou per construir elements de,
fi, d'un estat del benestar que no teníem, etcètera, etcètera. No? I nosaltres aquesta idea ens va semblar interessant de recuperar, no? De dir com, a través del mode de producció P2P, que a més és un mode de producció que ara té èxits, no? Èxits concrets, el més gran segurament és la indústria del suport lliure, que és una indústria rentable, productiva, i que a més té una dimensió ètica i socialment més, molt més justa i sostenible, no? I altres qüestions més concretes relacionades amb el paradigma de produir coses o d'impressió 3D, com utilitzem això per trencar les dues línies de fuga principals que ens estan portant cap al desastre, no? Que és la lògica de l'escassetat i la financiarització de la vida. No? I llavors, com construir ciutats de bon viure on l'esquema aquest de P2P, que és el típic, que és el que vam veure la setmana passada, no? D'allò de les Índies, ens permetia plantejar una vida millor per nosaltres. No? I una mica també partint de la intuïció que aquesta forma de funcionar, quan tu la mires, això ho explica molt bé el Michel Pauwens, que és una mica el cap de la P2P Foundation, i una de les persones que més s'ha dedicat a donar-hi voltes sobre el tema, i diu, en el fons, tu pots parlar de moltes coses, pots parlar de la societat P2P, de política P2P, d'ètica P2P, de producció P2P, de tot, pots parlar de tot P2P, no? I en el fons, un no acaba sabent si això és bo o dolent, en el fons, no? Perquè tots portem la nostra motxilla, les nostres conviccions, etcètera, etcètera. Però el que sí que estic segur és que això és imparable, no? En el sentit que situar mecanismes productius en economies d'abast és el que permet sortir de la crisi, que d'alguna manera o altra s'estarà fent, no? I llavors, com utilitzem això per plantejar horitzons de vida digna? Un apunt, no és casualitat que l'administració Obama, un dels seus plans econòmics més ambiciosos, decideixi gastar-se 1 milió d'euros per fer una investigació de com transformar el teixit productiu del país amb aquestes lògiques P2P, sobretot utilitzant el paradigma de la impressió digital. No? Com pensar els nous Detroit, el nou Chicago, el nou Cleveland, a partir d'aquesta forma de funcionar. Vull dir que no és una qüestió, diguéssim, de friquis o de hippies o com ho vulguis dir, sinó que inclús des dels llocs on es manes ho estan plantejant. No? Llavors, recuperem aquesta idea pues, no per plantejar com salvar la indústria americana, sinó per plantejar com a les nostres vides pues, podem tenir futurs sostenibles, que ara no tenim. Llavors la idea és continuar aquests debats, tenim un espai més de reflexió i tal, que és planet.comunia.org, que és un sistema de blogs, i allà doncs, anem penjant en forma d'article de blog, de reflexions curtes, totes aquestes qüestions, i una mica la idea d'avui era això, doncs, plantejar-nos i dir a qui ens interessa treballar amb això, i us convidem a fer-ho tant a l'espai Impactor Labs, com aquí a Planet, o com aquí, nosaltres estem aquí dalt, sempre estem aquí, si vam trobar-nos. I la setmana que ve hi ha l'última sessió del cicle de passat, present i futur de la producció col·lectiva. Una pregunta. Por ejemplo, esto hace una pieza de plástico, ¿no? Esta máquina. Y sería interesante hacer yo lo que creo, mi poco conocimiento. Si está la pieza de plástico, ¿se podría hacer, a raíz de la pieza de plástico, intentar hacer otra máquina que haga el molde? Porque si tienes el molde, ya puedes meter otros materiales más. Sí, clar. La gràcia d'això és que pots fer prototips, pots fer motllos. A més, d'una forma relativament barata, no? Abans per fer un prototip, doncs havies d'anar a un centre d'investigació, anar a un lloc on gastar-te una fortuna en investigació i desenvolupament. Això, pues, si tens un catxarro d'aquests, pues, de seguida pots posar a fer prototips, no? Si un cas, no sé, ara l'engeguem, anem a primer una cosa i tothom que tingui qüestions més relacionades, dubtes, preguntes o inquietuds més relacionades amb el catxarro, les plantegeu i mirarem de respondre.
també dir-vos com amb tot, no, que aquests catxarros, pues, ja, com que ara és una nova oportunitat de negoci o important, hi ha diverses maneres de fer les coses. No? La que a nosaltres ens resulta interessant és la visió de l'Open Hacker, no? És a dir, que imitant la idea de les quatre llibertats del software lliure, ho apliquem al Harvard, no? És a dir, a les coses físiques, a la maquinària, i a partir d'aquí anem plantejant desenvolupaments de la màquina. No? Aquestes són fetes amb aquesta perspectiva. Hi ha un projecte molt interessant que es diu Clone Wars, on a partir d'una màquina que ens l'anomenen mare, no, van fent modificacions, van fent millores i van fent un arbre de màquines que el que es busca és que la gran part dels seus components es puguis imprimir en una altra màquina. És a dir, és la idea aquesta del C3PO que es posa les mans al cap i diu, oh, màquines fent màquines, no? Una mica, és a dir, que siguin autoimprimibles. No? Si us hi fixeu, aquesta segona, totes les parts vermelles de la màquina són impreses. És a dir, com una part important del maquinari, tu ja la construeixes en una altra màquina, no vas replicant. I la idea és el que us dèiem, no? Jo crec que és la figura que ajuda més a veure com acabar amb la lògica de l'escassetat. No? Si tu et compres un catxarro, el que primer que pots fer és fer un altre catxarro igual que el que t'has comprat, ajuda molt a veure això. Hi ha altra gent que ho està fent amb altres perspectives. Doncs, per exemple, Media Market va anunciar que aviat vendrà una màquina, que no sé quin model és, crec que és el MakerBook, sí? Que és una màquina de software propietari que tu te la compres i no saps com funciona i la fas servir tan tranquil. No? O hi ha altres models, projectes més específicament doncs, relacionats amb la biotecnologia, relacionats amb la medicina. Hi ha un xino que s'ha fet una màquina que t'imprimeix la casa, per exemple, és una màquina enorme que comptes de caca plàstic, caca ciment i fot les parets de la casa. Vull dir que estem en un moment, jo crec que ajuda molt el símil en els anys 80, quan la gent connectava un ordinador amb un altre, a través d'una cosa que deia mòdem, un cable de telèfon, i deia, hosti, què ens servirà, no? Això que es diu internet, per què ens servirà? Doncs hem vist que han passat 20 anys i no hi ha res a veure, no? I les possibilitats que ha obert, bueno, han canviat radicalment la societat en què vivim. No? Estem en els anys 80 d'aquest tipus de tecnologia, no? I el que és important i el que és essencial és que la dimensió oberta, la dimensió P2P, que encarna l'Open Harvard, tingui desenvolupaments importants. Guillem. Veus el micro? No cal. Sabeu si a la ciutat i a la dimensió més productiva clàssica s'està currant amb aquests catxarros o... A Terrassa? Sí. O àrea metropolitana, no sé. Això van començar a currar-ho bàsicament els arquitectes i els dissenyadors perquè els com deia l'Irla, els permetia fer maquetes d'una manera fàcil i assequible. I els arquitectes ho tenen bastant desenvolupats. De fet, els principals Fab Labs, que és això, però moltes màquines i moltes universitats al darrere, i una visió, diguéssim, més purament de desenvolupament, neixen a facultats d'arquitectura. Aquí a Terrassa, suposem que l'UPC, algun catxarro d'aquests, n'han sentit a parlar, però jo n'estic segur, no? El que no sabem, i segurament no és així, és si es fa des de la lògica de l'Open Hardware i el que segur que no és així si es fa des de la lògica de el que hem vist, no? De la ciutat P2P i entès com a immers en un centre social, no? És el que diferencia el que veníem aquí a presentar. Ara se tindria que defender si és per a... Porque si no, se lo llevarán la idea. Bueno, que se tendría que defender, si es para algo social, se tendría que defender según de quién. Porque si tú puedes hacer un molde de cualquier cosa, en el momento que sepas hacer el molde, ya no necesitarás tampoco el hierro ese que te lo haga. Si tú haces un molde, tío, puedes hacer un ingeniero. Bueno, es que ya, no hace falta tampoco mucho. Puedes hacer carburadores, puedes hacer tu marca propia de coche, digamos, puedes hacer un motor. Y un molde antes, antiguamente, tú hacías un molde para según qué pieza, que te lo mandaban el plano y tal,
hasta un ingeniero para hacer un nuevo motor, como si fuera, como si, hasta si fuera para Fórmula 1. Si tú haces el molde igual y ahí pueden fundir y hacer más motores, pues imagínate, tú se tendría que defender si es para una razón social de según qué empresario. Creo yo. Sí, a ver, Luz, yo lo pienso. A Luz es con todo, ¿no? Es pot fer servir per tot, no? Ja, des de gent que fot armes i fa pistoles i assassina a gent amb pistoles impreses fins a un pare que va fer una mà articulada pel seu fill manco perquè la Seguretat Social Americana era capaç de fer-li un aparat en condicions i el pare li va poder fer i el nen, pues, no sé, pues, la fa servir. I aquest és fet aquí de l'Ateneu? Sí, sí, la primera de ferro la va fer l'Aleix, van ser les vacances de l'Aleix, i la segona l'hem estat fent aquests dies. Suposo que l'heu estat avançant, no? I llavors, en aquesta lògica hi ha un projecte també molt interessant que hi ha a l'escola d'estiu, que es diu Open Source Ecology, que són bàsicament amb llicències lliures els 50 catxarros que són essencials per viure al planeta Terra. Llavors trobes, doncs, és una fàbrica de totxos, és una màquina que fabrica totxos, una bomba d'aigua, un molinet per fer-te la farina, tu pots descarregar d'internet els dissenys ja fets, on hi han participat enginyers, han participat grangers, gent que en sap. I el primer catxaco que t'has de fer per això és una impressora digital, una impressora 3D, que t'ajudarà a fer els prototips dels altres. Exemples de... Clar, si això ja ve d'un cicle i jo vinc avui, com es pregunta algú de gent que no hi hagi, no. Però amb quines possibilitats heu pensat d'aquestes... aquests intercanvis peer-to-peer de... I, més enllà d'imprimir coses, aquestes possibilitats que comentaves, quines se us acudeixen així? Bueno, aquí hem vingut idees... No ho sé, perquè igual ja s'ha parlat i jo ara mateix tampoc. Ens han arribat idees de tot tipus, des de fabricació on demanen de joguines sexuals, fins a fabricar pistoles, fins a... El que nosaltres veiem interessant és, amb lògica de recerca, la terrassa de les fàbriques, sí? O la terrassa dels tallers, que han tancat tots, no? perquè a altres llocs ho deixen més barat, no? Aquests catxarros, o aquesta manera d'entendre la producció, no sigui amb aquests prototips, sinó amb la lògica de funcionament, ens permet recuperar la idea de taller. No? O sigui, el senyor d'aquí davant, que fa varilles de ferro i que ha tancat, perquè no serà mai més viable el seu negoci, perquè les varilles de ferro te les faran més barates, els xinos, els indis, o qui sigui que faci varilles de ferro, amb aquesta màquina, ell sí que pot plantejar horitzons de vida de la seva feina, si té, si sap de, com es diu, que fan formes de ferro. Funció o dijecció, se poden fer mil coses. No. No. A mi és una oportunitat per recuperar la dimensió productiva. Va. I aquí ho tenim, no sé, ja, per exemple, aquest de Wikispeed, no? És un cotxe que tu te'l pots baixar i te'l pots imprimir. Demostra que es pot fer, no? I si et poses amb això, amb fresadores i tal, i que fas cotxes, com a mínim et dona l'oportunitat de que tu puguis, que tu amb la teva comunitat i els recursos que són menys del que eren, et puguis posar a construir, per exemple, coses com cotxes, no? Que si no és la Toyota o el gran Saibat japonès, no pots fer. I si estàs en la lògica... Bueno, i només amb el món del plàstic hi ha milers de coses que es poden fer, només amb plàstic. Sí, en el món del plàstic pots fer des de l'artesania fins a... no sé, moltes coses, no? El que dèiem d'imprimir llibres e-books o... Fijaciones para la del nou, metge, bueno, de tot. La idea de trobar-nos els dijous és idees d'aquestes, anem a provar si es poden fer, no? Hi ha una pregunta sobre el que estàs explicant del món industrial, no? Que ara no del cicle, però una certa... Clar, si diguem a la... Sí, quan són les col·lectivitzacions, no? Una mica de ruptura. I això sí que s'ha tingut això, és el rei, no? Vull dir, actualment, per exemple, on la burocràcia tendeix a homologar, no? Per lleis, per exemple, la llei de protecció laboral, no? Que tens que fer les coses amb un... s'ha de fer que
passar la ISO europea i tal, i tens que homologar, perquè si tu fes un mal cotxe és molt clar, no? O sigui, jo ahir vaig anar a passar la ITV i això no, no deixa de ser que ells certifiquen que el teu cotxe es pot circular. No? Això, amb el nou paradigma que estem plantejant, no? Com implica? Perquè es té que fer una certa conquesta burocràtica legal per poder homologar l'alternativa, perquè si no seria com possible, perquè el cotxe sorties d'aquí del pàrquing de l'Ateneu i arribes a la plaça i t'hagués aturat. Sí, l'exemple que posàvem del cotxe es dona als Estats Units, que té son una mica més, pots dir que ho he fet el cotxe. Jo crec que aquí l'important és dues coses. La primera, i indispensable per tot, no només per això, sinó per si ens volem guanyar en un futur en el que sigui, el que és indispensable és neutralitat i accés a internet. És a dir, no posar traves a l'accés a internet i que l'administració vetlli per la neutralitat. Això és indispensable no només per jo, sinó per tot. No? I l'altra, jo crec que aquí la gran victòria és la qüestió de la GPL, no? És a dir, les llicències obertes, que són un marc jurídic perfectament vàlid i molt potent, aquí s'ha d'aplicar de manera, diguéssim, una mica talibana el que fas. No? Un exemple que posaven els companys de les Índies és el tema del cigarret electrònic. No, no sé si us heu fixat, però ara hi ha 50.000 tendes petites de gent que ven cigarrets electrònics. No? Per què ha sigut possible un creixement tan gran de petites tendes que venen cigarrets electrònics? Pues perquè el disseny es basa en estàndards. No sé si és... No ho conec en profunditat, si té llicències obertes, però sí que es basa en estàndards. Què ha permès? Que molta gent petita, amb una poca inversió de capital, s'hagi pogut muntar el seu xiringuito, fabricar cigarrets electrònics i posar la tenda i vendre. Què ha fet ara la Comissió Europea per defensar els interessos de la lògica de l'escassetat dels estanquers, que ara avui sortia per la tele, que no sé si ho heu vist, que els fan un curs i tot. Què ha fet? Posar traves. Però són traves, diguéssim, artificials, no? Són traves artificials a la lògica de l'abundància. Igual que posar, jo què sé, com el ministre, la ministra Loca, que es dia s'hi domina i diu, posaré la presó a tothom que posi enllaços amb descàrregues d'internet, no? Jo he vist que van fer un ridícul dels escriptors, però això és exactament el mateix, no? Però aquí sí que hi ha un marc legal, que és la GPL, que és totes les llicències, la GPL, qualsevol de les llicències lliures o de Ben Harvard que hi hagi, no? I l'altre és feina de l'administració i, per tant, el que és un programa, diguéssim, polític per exigir que aquestes coses funcionin d'aquesta manera. Però això no crec que superi, o sigui, el tema de la protecció. I això del tema del cavall, d'una eina serveix pel cavall, el moment en què la protecció per ser innocents, el obrer innocent que cal protegir, no? De que no es caigui, de l'entam i tal, i després l'altre regla que és l'obrer perillós que cal vigilar, no? O sigui, en aquesta dicotomia, no sé com actua el tema de... Està molt bé la llicència, no arriba a emancipar-ho del tot, perquè hi ha un control de la producció per via de lleis, o sigui, per via, ja no tant de patents, sinó per via de que això no es pot fer o... Jo no sé, que suposo que es pot superar, eh? O sigui, però... No sé, però jo això posaria l'exemple que estava dient el Quim, jo sé, el tema de la propietat intel·lectual, no? Hi ha lleis, protecció, però la realitat acaba superant això i aquestes lleis segueixen, però la gent es descarrega peris, saps? Jo no sé, quan això també és com un tema que està començant, però jo crec que és una lògica molt similar, perquè en el moment, encara que això ho vulgui posar tanques a algú, que no se li poden posar tanques, estarà tan desbordat que no, és inassumible, o sigui, tancar algú que no pot. Jo crec que és una mica aquesta lògica. El tema que es plantejava que qualsevol persona pugui tenir la capacitat d'accedir a aquest tipus de maquinària i a aquest tipus de producció després. Que no hauràs de pagar un cànon per fer-te la màquina o per poder, sinó que simplement hauràs d'entrar en aquella comunitat i poder posar els mateixos mitjans que la resta.
Una mica la intuïció és que d'aquí un any l'ha canviat radicalment. El què? Curar evolucionar, no? Com els ordinadors abans que compraves un ordinador i al cap de 3 anys era super diferent. Pues, una mica és això. Aquesta intuïció, vaja, podria fer que sembla estrepitosament, no? Però el dia que l'Obama es decideixi estar 1 milió d'euros, com a mínim és el parari d'educació. Todo lo que puede, el plástico no te va a dar la vida, ¿no? La vida te da la comida, pero el plástico te va a facilitar la vida, te la puedes facilitar, para cosas para facilitar la vida. Una caja de plástico o el cristal, pero ya el plástico lo tiene. Esa chica casi todo lo que lleva, una silla de ruedas se puede hacer con plástico. Bueno, el aire de las llantas, si llevan aire, todo se puede hacer con moldes de plástico, todo. Es cosas para que te facilite la vida, el plástico te puede facilitar, no te da la vida, porque no, la vida es la comida, pero claro que te la facilita y puede. Se puede hacer mil cosas que te faciliten la vida a la gente con el plástico. Un dels objectius de les trobades dels dijous és que la gent s'acabi construint la seva també. No, la idea d'això és oferir un curs. O sigui, oferir un curs, l'únic que estem pendent d'una resolució d'una subvenció és europea, no és d'aquí, si no l'haguéssim demanat, però no sabem. Pot ser que no. Si resolen positivament aquesta subvenció, la idea és fer un curs amb la lògica dels que ofereixen els de RIPRAC Barcelona, que tu t'apuntes i et fabriques el teu catxar i te l'endús a casa. Aquesta és la idea que tenim. I la part, el que deies tot els dijous, és provar coses, provar idees. Una mica doncs, el que feu a GIFI, no? El que trobeu aquí tampoc és una reunió, però és un espai de prova. No sé, ara teníem doncs, una cosa que ha sortit nova, és aquest filament de fusta, que ve a ser com un conglomerat o com el pellet que cremem a l'estufa, doncs provar de fer una cosa que no sigui de plàstic, sinó que sigui d'aquesta mena de conglomerat de fusta, no? Que és una cosa que es podria fer el dijous següent. Això no és de... admet qualsevol material, aquesta mateixa? No, aquesta el que admet és filaments d'aquest tipus, com aquest de fusta, que siguin termo... que es puguin desfer en un escalfor, sí? I llavors hi ha termoplàstics, que és tot un món, el món dels termoplàstics, que si es pots presentar amb aquesta forma de filament, es pots posar en aquest catxarro, suposo que deuen haver-hi rangs de temperatura que aquest pot donar o no pot donar, segurament, no? I llavors estan sortint coses d'aquestes. No sé, hem vist també per internet una gent que s'ha fet una trituradora i tritura ampolles de plàstic i acaba sortint un filament que l'enxupa aquí. Llavors, hi ha altres màquines que ho fan en ferro, hi ha màquines que ho fan en ceràmica i no sé si vau mirar el país ahir o abans d'ahir, però hi ha uns metges que ho fan trossos de teixit hepàtic amb residus de... que imprimeixen trossos de teixit hepàtic a mida o de d'artèries i coses, parts del cor amb residus de quiròfan. Evidentment no ho faràs aquesta màquina, no? Però el model, el paradigma, la manera de fer les coses ens pot servir per coses que no hem imaginat. Ara en aquests moments la intuïció us diu que tindrem impressores a casa. Sí. Sí, és el que dèiem. Les impressores de paper les hem deixat de tenir a casa. Ah, sí. No? Perquè ja no tenim impressores de paper a casa. Però en canvi això et fabrica un material, no? No és un paper que el deixa en digital, això t'acaba fabricant. Per tant, la intuïció és que probablement a casa tindrem de 15 anys una impressora d'aquestes. Per Nadal en surten unes que valen 300 euros. Per Nadal. Sí, però la impressora de paper també són barates, però al final decideixes anar amb la tauleta, no? Bueno, clar, perquè la idea de paper també està una mica... Però en canvi això t'està fent una cosa que la necessites, no? Una eina que necessites, pots fer un estuig de les ulleres o les ulleres. O aquella peça de l'interruptor que se't trenca i no en vols anar a comprar. Hi ha, és el que deia l'Aleix, el fet que el MediaMarket en venguin, jo crec que dona una pista bastant gran, i llavors també hi ha un projecte bastant bonic que és amb la lògica Fisher-Price, et diu per què regalar-li una joguina al teu fill si les hi pot regalar totes, i és una màquina per nens, que els nens es poden imprimir les seves joguines. Els seus Legos o el que sigui. Una pregunta, reflexió. A part de la lògica aquesta més media market, de val impossible tendència és que això s'extingui a fer prototips per fer pas de nosaltres, però igualment fent prototips, s'ha
s'està extenint el fet que la gent s'autoprodueixi coses, llavors vosaltres que, bueno, si algú té el coneixement, quines penseu que poden ser les reaccions antagonistes, saps? O sigui, que intentin frenar això a part de... Sí, jo crec que, bueno, la reacció antagonista que l'estem veient també per atacar altres fronts que tenen altres problemes, bàsicament han posat restriccions a l'accés al coneixement i controlar internet, que és la xarxa que pot funcionar de manera distribuïda, que ens permet articular una lògica P2P, no? Que aquest és la gran batalla que hi haurà temps, i que nosaltres, si ens preocupa una mica en l'instant futur, hem de presentar batalla, perquè si no aquí et matxaca, no? La idea aquesta que diuen que internet no serà una altra televisió és... Clar, pot arribar un moment que, per exemple, IKEA no et vengui el moble físic, sinó que et vengui el disseny, que tu l'imprimeixis a casa, no? I que paguis per un disseny. No? Vull dir, no seria tan més que el moble, està així. I llavors la batalla està en la propietat intel·lectual, de buscar mecanismes de protecció d'això, del comunal del coneixement. Perquè tu abans deies això, no? Quan deies l'exemple d'una escola, dius continguts de qualitat, els continguts de qualitat es paguen. És a dir, si tu necessites una cosa de qualitat, estem parlant d'una manera de viure completament diferent de com estem vivint ara. Sí, sí i no, eh? És a dir, els continguts de... Si tu tens un... reproduir un contingut educatiu, el cost és zero, ara mateix. Va, reproduir-lo, sí, però fer-lo, no? Llavors, fer-lo, però aquí l'interessant és un model de negoci que es basi en oferir rentes a la gent que produeix aquests continguts educatius, que a més, per definició, són gent... que forma part d'aquesta economia d'abast, no? Perquè tu no pots fer divertir-li amb un rus que et faci el programa de la història de Terrassa, no? Ha de ser algú que sàpiga d'història de Terrassa i, per tant, que estigui situat aquesta història, aquesta economia d'abast, no? És a dir, que la renta és per la gent bona, que en sap, que produeix els continguts, però no per posar barreres artificials a coses que no en són, no? Que és el model de negoci que ens estan... que s'estan enfonsant, no? Però estan intentant salvar a tota costa. Aquesta és una mica la lògica, evidentment que té un cost, sí? Però anem a situar-lo a l'escala que toca i amb la dimensió que toca, no per salvar la indústria editorial dels llibres de text del Castellnou, aquí ens fotem tots, no? Aquí és el que s'imagina, és a dir, tenim els mitjans necessaris i la forma d'organitzar-nos perquè això tiri endavant i a més sigui millor, perquè és millor. Anem-ho a fer, no? I amb això, otro que tal. A més, aquesta manera de fer, jo crec que aquesta, perdona, no, aquesta puntualització és interessant, és a dir, nosaltres, que també estem en aquest cercle, que som treballadors del Procomú, és a dir, que nosaltres treballem amb software lliure i tot el que fem per obligació, per llicència, estem obligats a tornar-ho aquest Procomú, sí? Només som viables, igualment que la persona que farà continguts educatius, només seràs viable si realment innoves molt i ets molt bo amb la teva feina. És a dir, només amb altes taxes d'innovació la teva feina és viable. Per què? Perquè si no estàs molt especialitzat i ho fas molt bé, doncs ja s'ho faran el grup de mestres a la seva tarda lliure o l'associació de pares. És a dir, que si no innoves molt i llavors vas alimentant aquest procomú immaterial, no? Perquè només per guanyar-te la vida has d'innovar molt, has d'oferir altes taxes d'innovació, si no, no et menges un rosco. I de fet, de facto ja està passant una mica, no? Que hi ha escoles que no poden assumir el preu dels llibres de text i són de fet els mateixos. Llavors és buscar les maneres com organitzem això i buscar i ens sortim beneficiats tot. Sí, el tema que he dit abans de Noel Guille, no? Del control que poden tindre, no? Jo crec que per el que has explicat tu, la base ara mateix de la carrera, no? Que ja recorre és qui produeix l'estàndard, no? Homologar l'estàndard, perquè si tu homologues l'estàndard ja has guanyat, no? O sigui, com més estàndard sigui el software lliure i no imposin l'estàndard des del software privatiu, no? En aquest cas, no? O sigui, has guanyat.
guanyat. En canvi, si deixes que ells... Sempre això passa amb els interruptors, no? Això de que diem, no? Que canvies l'interruptor i, hòstia, deixo tots els interruptors de la casa en un format i, merda, no hi és, no? I ara què tinc que fer? Tens sempre que anar als xius que tenen tot i acabes aconseguint l'interruptor, no? Però, i clar, si tu aconsegueixes un interruptor estàndard que funcioni i que sobretot que superi les barreres de l'estagnació, que en aquest cas els interruptors dels endolls tots els hem patit, quan una altra o una altra, no? Però, perquè aquí tinc que anar un endoll i a la França tinc que anar un altre, no? O sigui, això és una capacitat que té la producció de l'empresa que té per mi, que trenca moltes més barreres que només la de la producció de l'abast. O sigui, ens trenca una barrera de que podem produir l'estàndard en comú. Sí, l'obsolescència programada és exactament el mateix que la llei Sintes, és a dir, com posar una, com forçar una lògica de l'escassetat. Tu tens una bombeta, no? O sigui, la llei m'ho explicava un dia d'allà un lloc, una caserna de bombers que obtenen una bombeta que fa 120 anys que il·lumina, no? Tu tens una bombeta que saps que tecnològicament pot durar 120 anys, però el senyor que les fabrica li interessa que se t'espatlli en 3 anys, no? O si no, el mite de l'impressora, no? Que portaven un xip que et deia que explotés l'impressora, que ara tantes còpies. És exactament que fer una llei Sindia, una llei Sinde, una sopa o un acte o aquestes coses, és forçar la lògica de l'escassetat. Què passa en relació amb el que deia el Raül? La capacitat d'innovació i, per tant, de patentar els primers prototips i fixar l'estàndard i que sigui un estàndard obert, aquesta capacitat d'innovació cada vegada més es dona més a les lògiques P2P, les lògiques productives P2P. No? Per la manera de funcionar, sobretot en el moment que generalitza el que diem la producció social cooperativa, no? En el moment en què la majoria de cervells de ciutadans d'un país, o d'un país de ciutadans del món, del planeta Terra, utilitzem internet i podem cooperar, això, aquesta intel·ligència, diguéssim, distribuïda, no la supera ningú. Per molt d'enginyers que tingui gent formada a les millors universitats, doncs pot ser 1.000, pots tenir 10.000 o 50.000, però no tindràs la producció social cooperativa, que significa la gent connectada a internet, no? I aquí hi ha un factor d'innovació que et permet ser el primer. I amb això ha passat, no? Això, els primers models, doncs, són el paradigma de Harvard Lliure. I perdoneu, jo vaig insistir molt però vull dir que jo he vingut a comprar un llibre i estava allà llegint i dic, hosti, aquí m'estan proposant un canvi en el món. Perquè, esclar, he intuït que aquí estava passant una cosa molt especial. El fet que ho venguin els de MediaMarket potser és una bona o una mala notícia. És a dir, el que no podeu permetre o no podem permetre és que ells s'ho quedin, això. Exacte. Perquè el canvi del món està aquí, és a dir, que això ho feu vosaltres. O sigui, ho fem entre tots, aquestes coses, perquè si s'ho queden uns quants, tornarem a entrar altra vegada en aquesta dinàmica d'entre ells, em vendran el producte, em vendran el fil, em vendran el... I produiré el que a ells els interessa. Jo, a mi perquè m'expliqueu una impressora 3D que m'està produint una altra cosa, m'interessa però poc, el que és xulo és que això es faci així, no? Amb aquests noms que no havia sentit mai, és el del Procubú, no? Perquè per mi el P2P era una altra cosa, però ara estic entenent que això del P2P pot anar per aquí, no? Sí, és el que dèiem, és a dir, perquè ningú s'ho quedi, hi ha un règim legal, que a més s'ha demostrat supereficient, que es diu llicències lliures, i que és un règim legal perfectament... Sí, i que eviten això, no? I l'important, més que el que facin els altres, que això, bueno, no ho pots controlar, o en el fons, de vegades no té per què ser dolent inclús, no? Que tu puguis comprar una impressora que val 300 euros. L'important és que tu et deixin fer, no? I jo crec que... Però això, al final, la gent... Si l'administració està a l'altura i amb la GPL això està bastant garantit. Ja, però la gent continuarà comprant i fent el que els és fàcil. Sí, sí, però també està canviant una mica. Mira, abans ho dèiem amb la Marta,
que és una companya que és professora, no? Que ella ara ha començat unes classes que fa ensenya tecnologia, no? I un capítol era de com fer llistons i tot de peces de fusta que jo no sabia ni que existien, però això ara amb un noi d'ESO, la setmana que ve li explicaran, no? Què podies explicar com fer coses d'aquestes, en comptes de fer talles de fusta i no servir el ribot i aquestes coses, no? Hi ha un projecte a Alemanya, que hi ha un vídeo molt guapo que vam passar a l'escola d'estiu, on es veu una classe de xavals petits que fan impressores d'aquestes, és a dir, el professor i els catxarros i tal, es porten una impressora d'aquestes i se la porten a casa i li expliquen a la seva mare, mira mama, què faig al col·le. No, però a mi el que em va sorprendre el dia llegint és que les impressores s'autofabriquen. S'autofabriquen i si li pots ensenyar un nen a fer-les, pots inculcar tot això a que la gent s'hi posi a treballar. Una cosa que volia comentar d'això de talles al media market igual ho veig, però normalment és, ostres, potser no és el que és desitjable, però jo crec que la idea principal és que la gent canvia el xip de que jo puc fer-me les meves coses i capaç de que potser ho venen al media market, però al cap de 3 setmanes vols fer-li fer una cosa que no era la que havia de fer i tu mateix la canvies i publiques la modificació a internet, capaç que media market en vengui molts més només per allò i potser passen 2 anys i un fa un derivat d'allò i vull dir que potser encara que ho traguessin ells, com que la filosofia de què pots fer amb les coses que tens segurament és diferent. Potser passa un any i mig i tot allò ha servit per enfortir la mateixa tendència. Vull dir que no, podria ser dolent, depèn de com anés, però potser no. A casa mai podria modificar una nevera, però sí que ho podria modificar. No ho sé, vull dir que ja ha hagut, amb temes de xarxes, els routers i els wifis i tot això, va sortir molta bona part perquè una empresa va treure un router, va fer servir una llicència, bueno, un programa que no estava autoritzat a fer-ho i llavors va haver-ho de publicar a contracor. I llavors parlo de que va vendre molts més routers d'aquells i allò va ser el que va permetre que es quedessin xarxes lliures, wifi, vull dir. I clar, era Cisco, era una empresa molt grossa també. Vull dir que una cosa que semblava que ara s'ho quedarà aquesta multinacional, després la gent li dona la volta i acaba, no sé. Per això penso que la filosofia aquesta de m'ho faig jo mateix, no? Del do it yourself, pues, encara que vengui el media market, potser no és dolent, tampoc. No ho sé. Oh, i el model de Giphy, parlava això també és molt interessant, perquè tu dius, m'ho faig jo mateix, però si no tinc temps o no en sé i tal, puc pagar algú, però tinc la certesa de que aquesta renta serà la renta situada en una economia d'abast, no? És a dir, jo em volia posar una antena de Giphy a casa meva, i m'ho vaig mirar a la web i tal, i vaig dir, mare meva, quin pollon, no? En comptes de pagar una patent o pagar alguna cosa que se'n va parar a no sé què, pago un instal·lador de Giphy que sé que aquesta persona, que viu a prop, que està situat en l'escala d'abast, obtindrà una renta i es guanyarà la vida dignament venint a casa meva i pagant-me l'antena. No perquè ja no pugui fer-la, sinó perquè no tinc temps, perquè no en sé, perquè no vull, etc. L'important és que tinguis l'opció de triar com ho vols. Doncs no sé, alguna cosa més, si no, doncs... També em prenia un catxarra més, que potser vol blocada. Però si l'altres és un nivell per a la entera, que ara tenen un model de dolor, quan va, pot fer per començar el metge, però la capa d'impressió, com hi ha un metge, o ara serà un parador, un altre parador, un parador, però jo no, que para, la cosa mía, jo no tinc la cosa mía. Però és bo, això és bo. I a part de les hores muntades, quin és el cost de fer-se una impressora? Ara, una impressora muntada, que tu te la compres i te l'envien a casa, doncs, al cap de... No, muntada no, fer-te-la tu. Fer-te-la, doncs jo crec que no hem comptat, que 500, 600 euros et costa. I 700 també. Depèn del material que fas. Sí. I del disseny que escollis i de... Però t'hauria de sortir més barat, fins i tot. Però al fons la crònica està servida més hardware, que hauries fet un, vull dir que és íntegrament, excepte els perfils d'alumini i les corretges, tot l'altre pràcticament, bé, els motors, tot l'altre ho pots fer tu. Aquest és perquè deu detalls una mica del catxarro, com va, i això, i com s'ha fet, i ara posem a imprimir, i el que preguntareu, i...
interessant tot el tema de la reciprocitat. No? Això que parlaves tu ara de que estàs una cultura pública sobre les cases, que és el que has explicat aquí, no? Del comú, el material. Això, a les cultures, escolta, a les cultures, per exemple, això al Barney Harris, que és una escola, un toro de l'ecologia, però centra molt en temes d'economia, analitza la reciprocitat en cultures, per exemple, de Venècia i tal, el que fan, per exemple, per contagir pel prestigi, perquè tenen, viuen en abundància, no sé que és abundància, que tenen tot el menjar que volen i tots els pocs que volen. Llavors, en clans com, competeixen, ja sí que hi ha competitivitat, que molts cops en això diem, no està la competitivitat, no? Que és la lògica que fins ara associada per la producció. La competitivitat està en el clan que produeixi més porcs per regalar-li a l'altre. Mai es menja els porcs que produeixen. Si tens que produir una quantitat de qualitat i de base de quantitat, no? Increïble, i li donen a l'altre. Llavors, això que provoca? Provoca una reciprocitat, no? I sobretot en aquesta reciprocitat està el prestigi, que és el que denominen el capo, el líder de la tribu, el que produeix més porcs, li donen el gran home. No? Llavors, en aquesta, o sigui, en aquests moments culturals, que totes les cultures tenen una lògica de producció cultural, no? Han passat sempre al mercat, a l'intercanvi, a la reciprocitat, en aquest cas, estàs tornant, si estàs fent un gir cultural, a impulsar un altre cop la lògica de la reciprocitat per sobre de tot el mercat i el tema de la producció. Però això obre un paradigma que a nivell cultural canviarà moltes lògiques, des de l'educació, fins i tot, per exemple, la sanitat, ja l'estem veient, no? O sigui, és un, com diem, un fenomen social total, no? Que no sembli només que sigui una qüestió productiva. Sí, de fet s'està treballant des de moltes perspectives, no? Des de la perspectiva antropològica, la perspectiva de l'educació, la perspectiva de com organitzar un estat, de com organitzar una societat, de com, clar, evidentment, tots aquests problemes són sobre avantatges, no? Perquè em remeto el que deia abans, que sempre diu el Bauwens, que jo en el fons no sé, jo abans era marxista i estudiava de drets i era... I ara doncs, bueno, he anat canviant, no? No sé si això és bo o dolent, però que sí que és imparable. Des del punt de vista de l'ètica, no sé si us interessa el tema, us recomanem fer un vol pel wiki de la Creative Space Foundation, perquè hi ha continguts molt bons i són de penya que porten més temps pensant-ho, o inclús textos de Bauwens o algun vídeo, perquè a més ell és filòsof de formació i es dedica a explicar les coses i les sap explicar molt bé, amb molta paciència i realment s'ha pogut estar. Pues res. Si algú vol imprimir alguna cosa més, si us vol en dur, preguntar com ho hem fet, etc. La màquina, aquestes coses que se poden filar i que es puguin fondre, termoplàstics. Hi ha un filament també que acaba de sortir ara que hem passat, que és de, com d'una pasta de fusta, tipus conglomerat o pèl·lit. La seta també, la seta poden imprimir metal, o sigui, una planxa de metal poden fer una pieza. Sí, lo sabéis. Necesitas mucha temperatura y es difícil, pero se está mirando. Cambia la. No es bien igual, no es capa por capa, sino que es al revés, ¿no? Pones todo un polvo y por soldado, ¿no? Pues va soldando y va haciendo la pieza, ¿no? Y al final te queda la piel por las. Pero hasta con yeso, si tú le pones nitrógeno que enfría al instante, tú puedes imprimir yeso. ¿Verdad? Si no, quieres lo probamos, el oferente. Con otra máquina. El bueno. Hi ha un, l'altre dia em vaig veure un que imprimia amb capes en sorra del desert amb llum solar, amb unes lupes, i anava fonent la sorra i anava imprimint així. Sí. Les opcions són múltiples. Si vols, ara t'explico una mica els principis de muntar-la, no? O les parts que té. Sí, bueno. Jo venia abans, perquè l'Aleix no la va muntar a l'estiu i bueno, estàvem de vacances i no ens vam veure. Jo venia una mica amb la lògica Ikea, de dir, digue'm tres plànols i amb quatre claus Allen, això tens muntat. I a veure, és complicat, però bueno, si ho hem pogut fer. Perquè no s'ha pogut reproduir exactament
exactament la mateixa, però bueno, aquesta és de l'Orient. Sí, hi ha diferents models, i aquesta està feta amb plaques d'alumini, que tu també pots, si tens els plànols disponibles, pots anar a una fàbrica que, bueno, un taller que encanyi d'alumini, també tu pots fer, no? Pots fer aquestes clàssiques. Però la gràcia d'aquesta és que és reproduïble, o sigui que aquesta, amb una altra impressora, pots fer de pes. No? Però les peces de ferro no, no? Les peces de ferro, normalment no. Però les pinyes estàndard o has d'anar també a demanar que te les facin a mida? Les de ferro? Sí. Tens el model? No, les d'aquelles. Ah, les d'aquestes? No, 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 això tu t'ho baixes i t'ho imprimeixes. No, diu les de ferro. Les de ferro. Les de ferro a la màquina aquesta. Perquè quan vas a una fàbrica i dius, vull que et feu allò. Si les fàbriques, tu pots anar a un taller de tall de metall i portes una xarra de 3 mil·límetres i li dones a l'AutoCAD i et fa l'SDM o el fitxer que sigui i et fa el model que vulguis. I això amb ferro, amb fusta... Sí, quin és el preu d'autoreproduïta? És més barata, és més econòmica que la de ferro? Bueno, aquesta, el que passa és que té elements que són més industrials, com el rail, aquest rail és industrial, aquest també, els motors de la qual són una mica més bons, però si fa no fa, tampoc no puja molt més. Igual puja 200 euros més d'aquesta, o 150 euros més, perquè té alguns elements així més bons. Quant ha costat? Aquesta? Aquesta, diners? Aquesta uns... 10 de cost? 600, per ahí. 600 euros. Sense comptar les demanades. On ho vam comprar, si la volies muntar d'aquest mateix model, et cobraven 500 euros més. Sí. Això és una idea. Aleshores, les peces, o sigui, els perfils i tot això, no era un kit que us va venir amb una bossa, com diu ell, com a Riquet, sinó que ho vau haver d'anar a buscar... No? Aquest sí. Aquest tu compres un kit i et costa 600 euros, i aquesta no. Aquesta és peça per peça, perquè si ho comprava als Estats Units havia de pagar aranzels... I tot ho vau trobar per aquí, més o menys, em refereixo. Com? Vull dir, els perfils i tot això ho vau trobar com per aquí, no? Alemanya. Sí. Però aquí també hi ha, Llavors, el que deies tu, Xavi, tot això, l'únic que no es veu gaire aquí, però tot això són molt pares i fills. Vull dir, en poc temps com evolucionant, no? De diverses versions. S'han anat reproduint i han anat modificant-se. Exacte, diversos governs. Aquesta, per exemple, és la que venia al Media Market, que és la segona versió d'aquesta, que aquesta és un hardware lliure, aquesta. I a partir d'aquí, doncs, hem fet tots aquests models. I el millor quin és? Això és com els telèfons, quin és el millor telèfon? El negre i el rojo, eh? Això és el millor que ho vas a provar. Això ho has de provar. El tema dels colors, bé, jo havia vist impressores que tenien ser com una mena de pols allà i tu li posaves els colors i ell va a tinta i feia un model de color. Llavors aquest tipus així de coses que es ponen, hi ha alguna manera de posar-hi color? Sí, clar, o sigui, tu aquí de fet hi podries posar fins a 3, em sembla, o 4 capçals, no? I llavors tindries 4 colors. Però ha de ser el filament, el color... Clar, és depèn del filament. Com és la tinta? I els tres colors primaris? No, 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 clar, no pots barrejar. Perquè hauries de barrejar amb un capçal, clar. Però hi ha molts colors, també. I quina precisió té un model? Precisió? Mira, això per exemple està imprès a 0,3 mil·límetres i 0,3. Però això no és pura. Llavors el que és l'eix XY té la precisió com un dòria, o sigui que és pràcticament imperceptible el marge de dòria. El desplaçament, però d'altura és 0,3. No podria ser menys, però l'únic que llavors tria molt més el pes. Quant triga l'iniciativa? Mira, això, la peça que estem fent ha trigat 20 minuts, bueno, un quart d'hora, 20 minuts, aproximadament. És lent, però bueno, també la pots forçar una mica més, la màquina. Si li pots ventiladors, pots fer que vagi a estar enrere.
controladors, ara això li vol dir molt fric, però depèn d'uns controladors que s'escalfen molt. Vale? Per donar la corrent que necessita un motor com aquest, s'escalfa molt. I llavors necessiten ventilació assistida, però a sac. No? I com més el forces el controlador del servo, doncs més ventilació necessita. I llavors al principi és simple, no? Jo que sé, és com un plotter, no? Que té les tres coordenades i a partir d'aquí pots anar dibuixant. No? És que no té res més. I llavors el capçal que va posant el filament, no? Que converteix això en un filament més petit. No? De ser com sempre es belluga el capçal, no es belluga mai la sí, base. Sí. Clar, jo també... Jo al principi, o sigui, vaig fer això, no volia un traç sobre 3D, jo el que volia era una per tallar alumini, no? I també ho pots fer, saps? Que això tu canvies el capçal i després això sí, estaria molt bé fer-ho, no? Que tu poguessis treure el capçal i posar un punter d'àcer o el que sigui, no? Per fer el que sigui. Vull dir, les possibilitats en tens moltíssimes, o un punt de fira i tens un plotter, ja. Fons això és un plotter. Sí. L'únic que m'atura. I l'altura ho fa, no baixa tampoc, és el mateix ser sí, aquest modus que va pujar. És el que puja això, pots pujar més. Fins aquí. Hi ha gent, jo no sé, hi ha un, bueno, que deia de la casa, hi ha una altra persona de no sé on era l'Àmster, no em sembla, que està fent un projecte per recuperar corals, per exemple, i té una impressora que és com tota aquesta sala. I està fent tot uns corals per posar-lo com un suport perquè hi vagin els corals. Però ja, amb aquesta l'altura màxima seria fins aquí on l'has assenyalat tu, no? Sí. Si podries fer peces d'aquesta amplada, diguéssim, profunditzant. Aquí i la base aquesta, no? L'únic que dona més joc del que sembla, perquè si tu et fas... Si saps fer un bon disseny, llavors amb les peces es pot anar ensemblant i... No? Per exemple, el Fab Lab Sevilla, que són uns dels pioners, un dels jefes principals, és l'OSPA, algunes vegades ha vingut aquí, és una de les persones que més ha desenvolupat això. Per exemple, el que fan és fan unes cadires, construeixen cadires, i les fan amb màquines aquestes, el que passa que el que fan és com un sistema de llistons amb huesos que llavors tu, com si fos l'IKEA, vas posant... El Lego, no? Com el Lego. Sí. Exacte, com un Lego, no? Vull dir que si saps dissenyar bé, pues, encara que no tinguis una màquina gegant que et faci tota la cadira del tirón, et pots muntar estructures grans. I depenent d'un tàquim d'hidroplana, també podries fer una pista en un tiempo. Supongo. Sí, sí. El Thingiverse, perdona, la web aquella és que em sona, però ara no sé els detalls. El Thing, allò és obert? És open, o no? El portal en si no. Sí. El portal en si no, molts objectes sí. L'únic que hi ha una mica de polèmica perquè vam fer un canvi de les condicions d'ús i tot, i ara la gent ho està posant a GitHub. Doncs, GitHub. Que també GitHub és un repositori de suport lliure. Vale? Que hi ha molta gent que està treballant amb un sistema dividit, no? Pots col·laborar amb molta altra gent per fer un programari. I GitHub el que ha fet és que ara hi ha objectes també. I tu pots veure els objectes ja directament amb 3D. Però sí, jo crec que els portals aquests també és la bomba. Vull dir que, si pots posar un moment a Thingiverse... Com és? Thingiverse, això. Aquí són repositoris, igual que hi ha moltes baixes de les pel·lícules i tens moltes de pel·lícules, doncs aquí doncs tens això, un rellotge, una carrel, tens tot objectes que pots baixar i li pots posar aquí. Li pots posar aquí un primer. Posar-se en present i a veure si és... Yeah, that's the
dijous ben a fer és provar coses. Una crida que volem fer és, si algú està interessat i té un Kinect, que és aquella càmera de captura de moviment de no sé de qui és, de l'Xbox, perquè hi ha gent que ho està connectant aquí, llavors s'imprimeix el caret o coses així. Es fa servir com un escàner. És quasi com un escàner amb tres dimensions. Segur que vol regalar a provar. Com va la proveta de reclamaments? 20 euros. I tens un quilo de plàstic que no te n'acaba. I la mostra aquesta que teniu de fusta? Em sembla que també val uns... Bé, igual, però també és 30, potser. El de nylon va 40. Però està al voltant d'això, entre 20 i 40. Doncs res, naixem aquí, no? Que ja estem molt rar. I us convidem a la setmana que ve, que fem una... També la marca de Madrid, d'una companya de Madrid, que llavors els equipi, els de Som Energia, i nosaltres com a Comúnia, que fem una mica de debat sobre tot aquest nou paradigma i tots aquests nous models que surten. És el que us convidem. Moltes gràcies.